Bona nit. L'Ajuntament de Cànoves i Samalús treballa per trobar una solució per Can Volart. Fins ara s'ha fet un mur per evitar possibles esllavissades i ara s'actuarà en altres punts de la urbanització que també estan amenaçades. Les noves obres de contenció començaran a la tardor. Amb aquest titular comencem, però en tenim més. Compte enrere per l'Escaldarium. Milers de persones viuen aquesta festa del foc i l'aigua a peu de plaça, però també n'hi ha qui prefereix viure-la a prou distància de l'aigua i les guspires de foc. Un fet que fa que es produeixin fenòmens curiosos. Hi ha clients del balneari Termes Victòria que reserven l'habitació d'un any per l'altre per assegurar-se lloc a un balcó en concret. Tot seguit el veiem. 16 joves participen aquests dies en el primer casal d'estiu per joves impulsat per l'Ajuntament de Bigues i Riells del FAI. El casal, dirigit a joves de 6è de primària a quart d'ESO, inclou activitats a l'entorn del municipi i es fa des de l'espai jove La Cova. A la Roca del Vallès, l'entitat A Parts Iguals organitza aquests dies per 8è any un casal municipal de lleure. I en esports, la Roca del Vallès aprovarà dijous en el ple el canvi de nom de dues instal·lacions esportives del municipi. El pavelló municipal passarà a anomenar-se Pavelló Municipal Joaquim Planes, en honor al president del Balonmano La Roca, desaparegut recentment. Mentre que el camp de futbol passarà a dir-se Camp de Futbol Municipal Fernando González, en record del president del Club de Futbol Penya Blanquiblava La Roca i pioner del futbol femení a casa nostra. És dimecres 10 de juliol. Comencem l'Info Vallès. L'Ajuntament de la Garriga ja ha acabat les obres de reparació de la vorera on una dona de 79 anys va ensopegar i morir hores després a l'hospital. S'han renovat tots els panots que hi havia al voltant dels arbres i s'han retirat les tanques que hi havia en aquest tram de la carretera de Vic. La família de la víctima va presentar una reclamació per la via civil a l'Ajuntament, a qui responsabilitza de l'accident mortal pel mal estat de la vorera quan es va produir la caiguda. I què passa en aquests casos? La llei indica que els ajuntaments tenen responsabilitat patrimonial sobre el manteniment de la via pública, però no sempre és fàcil demostrar la relació entre l'accident i el mal estat del carrer. N'hem parlat amb els serveis jurídics d'Àgora. Cada dia hi ha persones que pateixen accidents a la via pública, ja sigui per desperfectes o pel mal manteniment de voreres, paviments o asfaltats. En aquests casos, la Constitució espanyola reconeix la responsabilitat patrimonial dels ajuntaments com a responsables del manteniment de l'espai públic. Enfront a particulars o empreses, d'acord? Les empreses també tenen dret a exigir aquesta responsabilitat a l'administració pública si entenen que s'han vist perjudicades, no? Perquè han sofert una lesió, que és demostrable, que es pot quantificar, no? I que hi ha un nexe de causalitat per descomptat. Però això, la relació entre l'accident i el mal estat de la via pública, és difícil de demostrar. I d'aquí la importància de la recopilació de proves. Com testimonis que hi hagin al voltant, fotografies de la zona, no? I a partir d'aquí ja, en un moment posterior, doncs nosaltres els advocats el que demanem als clients doncs és fer un dictamen o un peritatge d'un arquitecte, per exemple, de l'estat de la calçada, o si hi ha hagut lesions, per exemple, corporals o lesions psicològiques, doncs necessitarem el dictamen, el peritatge d'un mèdic especialista. Totes aquestes proves es poden aportar en un primer procediment de reclamació directa contra l'administració, que haurà de donar resposta en un termini de 6 mesos. Quasi mai es compleix. S'esgoten els 6 mesos i l'administració no respon. Llavors, què hem de fer? Llavors hem de passar a una altra fase, que ja és el contenciós administratiu. I esperar sentència. No sempre la jurisdicció o els tribunals ens donen la raó. En ocasions diuen o manifesten que pot ser que la persona no hagi tingut la cura suficient
a l'hora de transitar i de més. S'ha de veure cas per cas. Per això, moltes de les reclamacions acaben sent desestimades. Sigui com sigui, els ajuntaments compten amb una companyia asseguradora que respondria per aquests casos. La quantia indemnitzada depèn de l'accident i de les lesions o danys materials ocasionats. En aquest cas, cal aportar factures que acreditin el valor del bé perdut, mentre que la Llei de Seguretat Vial marca la quantia de les indemnitzacions per aquells accidents on hi ha hagut danys personals. Un procés que, això sí, serà llarg. Fa uns dies els explicàvem que el Vallès Oriental encadena un nou mes de baixada de l'atur, que la comarca es manté per sota del 10%. El juny és un mes en el qual habitualment baixa la desocupació degut a l'inici de la temporada d'estiu, però el cert és que la tendència a la baixa s'acumula des de fa ja forces mesos. N'hem parlat amb els sindicats. Ens ho explica en Pere Juventí Balcells. L'atur baixa al Vallès Oriental aquest mes de juny i marca la xifra més baixa dels darrers 16 anys. Tot i que l'estiu sempre és un bon moment pel que fa l'ocupació, des dels sindicats emmarquen aquestes bones xifres en una tendència que fa que cada mes es millori aquesta xifra de l'atur. De fet, no teníem una xifra d'aturats com la d'avui des del 2008, justament abans que comencés la crisi financera. Les dades que es van donar, de fet, a conèixer fa uns dies assenyalen justament un descens de 293 inscrits a l'atur aquí a la comarca. Per tant, la xifra més baixa dels darrers 16 anys. Ara hi ha 18.282 inscrits a les llistes d'atur de la comarca amb una taxa del 8,71% segons el Departament de Treball. Avui la majoria dels contractes que signen, el 43%, són de caràcter indefinit, per tant, dona estabilitat a les persones sobretot, però també a les empreses, i per tant hem d'agafar el Servei Públic d'Ocupació de Catalunya com una referència per a empreses i per a persones treballadores per intentar desenvolupar-se i trobar feina i poder cercar. Estem en un bon moment, doncs, pel que fa al mercat de treball, pel que fa a l'ocupació i els sindicats que demanen aprofitar aquesta embranzida que els va donar, que els dona la reforma laboral per seguir millorant en els drets dels diferents treballadors i anar dirigits cap a l'ocupació plena. Tenim molts sectors que estan en fase de transformació, sector financer, sector de l'automòbil, però tenim altres sectors que tenen una fase de creixement. El sector de les energies, energia sobretot solar, la eòlica. Pensem que estem en un moment on si tenim la capacitat de donar formació cap a aquells sectors que entenem que poden generar riquesa i estabilitat a les persones, podem arribar a la plena ocupació. I si posem una mica més la lupa en aquestes dades del mes de juny, el que veiem és que el descens de l'atur aquí a la comarca del Vallès Oriental en termes mensuals és lleugerament, això sí, més limitat que la resta de Catalunya, amb un 1,5% aquí al Vallès Oriental i amb una mitjana de l'1,7% a la resta de Catalunya. En canvi, si ho comparem en termes anuals, la comarca evoluciona més favorablement que d'altres comarques catalanes. Ara hi ha un 3,7% menys d'aturats que ara fa un any, quan a Catalunya el descens interanual es limita a l'1,45%. Recuperem ara, sí, el titular amb el que obríem aquest Info Vallès. L'Ajuntament de Cànoves i Samalús treballa per trobar una solució per Can Volart. Fins ara s'ha fet un mur per evitar possibles esllavissades i ara s'actuarà en altres punts de la urbanització que també estan amenaçades. Les noves obres de contenció començaran a la tardor. Sembla, doncs, que no tenim aquesta informació. Continuem, doncs, endavant. Ara marxem fins a Mollet del Vallès perquè l'Hospital de Mollet ha fet balanç d'aquest principis de 2024 i també de cara als projectes que té el 2025. Tot seguit els oferim la informació. Aquest setembre entrarà en funcionament el campus Fundació. Les obres d'aquest edifici adjunt a l'Hospital de Mollet van a bon ritme i els cicles formatius previstos en aquest nou equipament s'iniciaran aquí el pròxim curs. També acollirà un nou auditori per més de 300 persones i una biblioteca d'ús comunitari, les aules pels estudis de la Universitat de Barcelona i espais per tota la part administrativa i de suport de la Fundació Sanitària Mollet. Tiraran endavant 4 cicles formatius, documentació clínica, auxiliars de clínica,
emergències sanitàries i diagnòstic per la imatge, però també estaran en funcionament tots els dispositius per fer tota la formació dels professionals de la institució, és a dir, a partir del setembre la formació dels professionals i estudiants de la casa utilitzarà ja aquests nous dispositius. Després de les vacances d'estiu, l'hospital també incorporarà més d'una quinzena d'infermeres i auxiliars d'infermeria per millorar les ràtios d'atenció en els espais d'hospitalització. Les unitats passaran de tenir 26 llits a 33 cadascuna, amb 3 equips d'infermeria. Passarà de ràtios de 13 pacients a 11 pacients i això ens permet ampliar també el nombre de llits. La segona conseqüència és que l'hospital guanyarà 15 llits dels que té actualment, que sumat en els 20 llits que va guanyar l'any passat amb la tercera planta de l'hospital sociosanitari i 10 llits que hem posat en marxa també aquests darrers mesos d'atenció hospitalària de pacient crònic, suposarà un increment de 45 llits. Amb els espais que s'alliberaran a l'hospital amb el trasllat al campus Fundació, s'iniciarà també, abans d'acabar l'any, el projecte Institut Oncohematològic de la Fundació Sanitària. En aquesta nova àrea remodelada de 950 metres quadrats i 20 llits, s'atendrà tot el que té a veure amb el pacient oncològic, des de tractaments o suport psicològic fins a possibles urgències. Ara sí, intentem recuperar aquesta informació que els volíem oferir sobre Cànoves i Samalús, perquè l'Ajuntament d'aquest municipi treballa per trobar una solució per Can Volart. Fins ara s'ha fet un mur per evitar possibles esllavissades i ara s'actuarà en altres punts de la urbanització que també estan amenaçades. Les noves obres de contenció començaran a la tardor. Ara fa 2 anys, l'Ajuntament de Cànoves i Samalús va decidir actuar a la zona de Can Volart, amenaçada per esllavissades. Es va construir un mur de contenció que va costar 1.200.000 euros. En aquell moment es va decidir inspeccionar altres punts de l'urbanització per determinar si necessitaven també actuacions de contenció i es va veure que sí que era necessari. En aquests moments està a punt d'acabar el projecte tècnic per determinar la propera actuació. Un cop acabat, probablement en el termini d'una setmana, es farà la gestió administrativa en fase d'urgència a través d'un ple extraordinari per poder començar a actuar a la tardor. Les obres, que tindran un cost de prop d'un milió d'euros, les pagarà la Diputació de Barcelona. La que era més urgent era la fase 0, aquella era la més urgent. Ara hi ha vivendes o parcel·les que tenen més urgència que altres. Per tant, aquest projecte s'està fent determinarà la urgència i l'actuació. En el programa Busquem Respostes, que es pot veure a la pàgina web de BOTV, l'alcalde de Cànoves i Samalús, Josep Cuc, explicava que entén la preocupació dels veïns i que s'actuarà amb tota la urgència que es pugui. S'ha parlat, se'ls ha explicat, estan informats de tot el procediment, tot el que s'està fent. És a dir, quan nosaltres vam començar a parlar amb Diputació, amb Generalitat, i ja vam tenir més o menys lligat com podríem començar a fer la fase 1, que és la que hem de fer aquesta tardor que ve. Llavors ja vam fer una reunió amb tots els veïns, els hi vam explicar. L'Ajuntament de Cànoves ha portat el cas també a la Generalitat perquè s'impliqui en la solució de la problemàtica. Més temes. Centenars de piscines de tot el país participaran diumenge a la campanya Mulla't per l'esclerosi múltiple, que pretén sensibilitzar sobre aquesta malaltia i recollir fons per la seva investigació. Una d'aquestes piscines és la de Caldes de Montbui. Avui s'ha presentat el repte que hi faran. La piscina exterior del Club Natació Caldes és un dels equipaments de la comarca que aquest diumenge sumarà a la campanya Mulla't per l'esclerosi múltiple, una iniciativa que Caldes han reimpulsat l'Anna Verdaguer, afectada d'aquesta malaltia, i el Marc Congós, amb la complicitat del Club Natació Caldes i el suport de l'Ajuntament. En el cas de la Vila Termal, el repte és sumar 5.000 metres nedant. El Club Natació Caldes habilitarà un carril allà que els nedadors que vulguin, o siguin nedadors o no, podran nedar i fer metres. L'objectiu és aconseguir 5.000 metres per l'esclerosi múltiple. Kinedi haurà de pagar l'entrada de la piscina, que es destinarà íntegrament a la Fundació Esclerosi Múltiple. Som una entitat que ens agrada donar suport a tot aquest tipus d'actes. De fet, ho estem fent des de l'any 97, que és quasi bé quan es va començar
tota la iniciativa aquesta. El que passa que els últims anys havia decaigut una mica, potser no hi havia prou publicitat, potser la cosa no estava prou en auge, però aquest any, gràcies a l'iniciativa de l'Anna i del Marc, doncs jo crec que li donarem un impuls important, sí. Com a Ajuntament sempre donarem suport i recolzament a aquestes iniciatives esportives solidàries, perquè així és una manera de sensibilitzar la població i a la ciutadania sobre aquesta malaltia en concret, que és l'esclerosi múltiple, i també a altres malalties que també estan lluitant la gent per tenir un fons, unes donacions, no? I que la gent es sensibilitzi, com he dit. El desig de l'Anna per aquesta jornada és ben clar. Jo espero i desitjo que vingui molta gent. Sobretot, bueno, amics, familiars, coneguts, gent del consistori, tothom és benvingut. I espero que vingui molta gent. El Mollet és una iniciativa engegada per la Fundació EM amb l'objectiu de visibilitzar aquesta malaltia, però també recaptar fons per poder oferir acompanyament i serveis de neurorehabilitació a les persones que la pateixen, a més de destinar fons a la recerca. Fa dies que els expliquem que dissabte Caldes viurà una de les jornades més especials de l'any, l'Escaldàrium, la festa del foc i l'aigua, que podran veure en directe per Vallès Oriental Televisió i la xarxa Més. A banda, hi ha també qui els que la veuen a peu de plaça i persones que la volen veure des de primera línia, però a prou distància de l'aigua i les guspires de foc, un fet que fa que es produeixin fenòmens curiosos. Hi ha clients del Termes Victòria que reserven l'habitació d'un per l'altre per assegurar-se lloc a un balcó en concret. Vegin a quin. Aquest edifici de la plaça de la Font del Lleó, que ja es troba en plena transformació per viure a l'Escaldàrium, és Can Cortès, un antic balneari que fa 70 anys va passar a ser propietat del Termes Victòria. Durant anys ha estat utilitzat com un espai per emmagatzemar coses del balneari de la família Anglí i actualment acull les oficines del grup Victòria. Més enllà del dia a dia, una part d'aquest edifici es converteix en un mirador cap a la festa del foc i l'aigua cada segon dissabte de juliol. Un petit balconet que oferim als clients, vam començar a oferir als clients quan això de l'Escaldàrium va començar a agafar volada, i és petitó, amb la qual cosa no podem donar a l'abast a tots els clients que tenim al balneari ni molt menys, i el que ha acabat succeint és que és un espai molt buscat aquest dia d'entre els clients, perquè poden veure l'Escaldàrium des d'un primer pis amb tranquil·litat i veure'l des de dalt. Hi caben unes 6-8 persones. Una talaia privilegiada per veure l'Escaldàrium, que converteix aquest balcó en un espai buscat amb mesos d'antelació. I ens estem trobant, doncs, que ja hi ha alguns clients que un any per l'altre, doncs, ja ens fan la reserva pel segon cap de setmana de juliol amb el balcó per poder venir a veure l'Escaldàrium. De fet, per dissabte ja està ple. Són clients dels que s'anomenen de proximitat, és a dir, de l'àrea metropolitana, i que ja coneixen la festa. De fet, quan reben les reserves per aquests dies, des del Termes Victòria els informen de la coincidència amb la festa. Tots els clients que ens fan reserva els avisem dient-los: tingueu en compte que fem l'Escaldàrium, que és molt xulo i molt guai, però a la vegada, diguéssim, doncs és un cap de setmana de molt moviment a la plaça, de soroll, que va una mica a l'altre costat del que seria la pau i la tranquil·litat que es busca en un balneari. Després, diguéssim, nosaltres avisem a tots els clients, i els clients ja saben si venen al cap de setmana de l'Escaldàrium, doncs ja saben que venen un cap de setmana que hi ha jarana. El punt de vista de la festa del foc i l'aigua que tindran les 8 persones que siguin aquí serà molt semblant al del Vallès Oriental Televisió. Una de les càmeres de la retransmissió de BOTV i la xarxa serà també en una de les finestres d'aquest edifici del Termes Victòria. 16 joves participen aquests dies en el primer casal d'estiu per joves impulsat per l'Ajuntament de Bigues i Riells del FAI. El casal, dirigit a joves de 6è de primària a quart d'ESO, inclou activitats entorn del municipi i es fa des de l'espai jove La Cova, un equipament on es fan tallers creatius, jocs i activitats refrescants per recuperar-se de la calor d'aquests dies que ja es nota. Gel picat, suc de llimona i una mica de sucre són alguns dels ingredients amb els quals estan elaborats aquests granissats que han fet els 16 participants del primer casal d'estiu per a joves de Bigues i Riells del FAI.
Resguardant-se de la calor a l'espai jove a la cova i amb aquest taller de beguda refrescant, els participants del Casal Jove s'han recuperat d'un matí d'activitats entorn del municipi. Hem fet un geocaching, pel matí hem fet un pitxi, després hem fet un geocaching que hem acabat fa molt poc, per aquí als voltants del poble, els deixem autònomament que es vagin movent i responsabilitzant-se també de portar els papers, de solucionar, que hi hagi un líder de grup, de fomentar també la creativitat, i ara estem fent aquest taller de granitzats, com he dit abans, per descansar d'aquesta calor que està fent ara mateix. Els primers dies del Casal de Joves, que va començar aquest dilluns, s'han fet diversos jocs i tallers amb els quals els participants han anat coneixent-se. Activitats com el taller d'estampació de samarretes, amb el qual ahir van donar color a aquestes peces de roba, que un cop eixutes ja s'han pogut endur a casa. Vam començar el dilluns fent jocs de coneixença, molt mogut, i després al final sempre venim aquí, quan apreta la calor, venim aquí a l'Espai Jove a fer una mica més de relax, amb jocs de taula o un futbolí internament, o sigui, a dins de l'edifici, i ping-pong. Ahir vam continuar fent una activitat, vam fer un taller de tie-dye, que és d'estampació i de samarretes, que avui ja se les podran endur cap a casa. I ja ahir va ser l'ambient diferent, ja no hi havia tanta vergonya, ja es coneixien molt més. En els dies vinents, els participants del Casal Jove de Bigues i Riells del Fai continuaran gaudint de l'estiu amb diverses activitats esportives, tallers creatius, jocs i també sortides a la platja i a la piscina. I ara volem conèixer una altra proposta de lleure per aquest estiu. El Casal Municipal, que l'entitat A Parts Iguals organitza des de fa 8 anys a la Roca del Vallès. Un casal que no para de créixer. Enguany, 700 infants en formen part. Els jocs d'aigua s'han convertit en gairebé imprescindibles aquest dimecres per fer passar la calor al Casal Municipal de la Roca del Vallès. Remullades, però amb moderació, tenint en compte que encara hi ha activada l'alerta per sequera. De fet, la importància de cuidar el medi ambient és enguany l'eix temàtic d'aquest casal. Aquest any hem encarat l'eix temàtic a través de les fades i els follets. Tenim la fada goteta d'aigua, que és una mica... que treballem valors com la sequera i temes d'aigua, i després a través dels follets doncs, treballem coses del bosc, temes més mediambientals i del dia a dia. Ja fa 8 anys que l'entitat A Parts Iguals organitza aquesta proposta, l'única que no és estrictament esportiva a la Roca del Vallès. Enguany prop de 700 infants com aquests s'hi han inscrit. Aquí en els inflatges estaven fent unes activitats per passar-nos bé i jugar. Estem fent infables i ens estem divertint, estem jugant molt, ens estem divertint molt. I de tota la varietat d'activitats, quines agraden més? Jocs d'aigua. La piscina. I també les activitats que fem al bosc. Perquè només puc pensar en tu i tu i tu i tu i tu des de que t'he vist avui. La tercera setmana d'un casal que s'allargarà fins al 2 d'agost. I encara més activitats d'estiu per infants i joves. Aiguafreda està celebrant aquests dies la 17a edició de la Setmana de la Joventut. Una iniciativa que omple les tardes de dilluns a divendres al municipi d'activitats destinades a persones d'entre els 12 i els 35 anys. Enguany la programació ha arrencat amb propostes de tota mena, com ara jocs gegants, paintball o futbol amb bombolles inflables. Un tres en ratlla, un micado i un tangram gegant. Aquests són alguns dels jocs que han protagonitzat una de les jornades de la Setmana de la Joventut d'Aiguafreda i Sant Martí de Centelles. Una setmana dedicada a persones des dels 12 fins als 35 anys, que compta amb una programació de 5 dies plens de diversió i propostes diverses. Aquest any la iniciativa celebra la 17a edició i ha previst activitats com el futbol amb bombolles inflables, també conegut com a bubble soccer, una tarda de paintball i l'activitat per excel·lència de l'estiu, els jocs d'aigua. Una programació que, any rere any, engresca a desenes de joves dels dos municipis. Avui uns 80, comptem. Demà que hi ha el paintball seran uns 100 i 100 i pocs.
Ahir també que vam fer el Bubble Soccer, el camp de futbol, també hi havia 100 i pocs participants. I el dia de la gincama d'aigua, que la fem a la piscina, també, seran bastants. Quasi 90-100. La segona jornada, que s'ha celebrat aquest dimarts, ha comptat amb proves de tota mena que han volgut que els joves no només es diverteixin, sinó que també treballin de manera cooperativa. Hi ha un seguit de proves on combinem tot de jocs tradicionals, enginys, diferents esports i altres activitats amb diferents objectius. El primordial, que els nens i nenes del poble s'ho passin bé, i intentem també no ensenyar ni donar, però sí posar en valor doncs, una miqueta d'educació i aquests, no, aquests valors que creiem que són importants a l'hora de participar en una activitat com aquesta. La setmana tancarà aquest divendres amb una botifarrada i una festa amb els punxadiscos DJ Jolie i DJ Cook. Un cop acabi la programació, es farà entrega d'un petit obsequi a tots els participants i també un d'especial per a aquells que han guanyat més proves. Durant les vacances d'estiu hi ha moltes persones que tenen més temps lliure i el decideixen dedicar a aficions o activitats que durant l'any no poden fer tan sovint per manca de temps. Una d'elles és la lectura. Avui hem sortit al carrer per veure si és realment així, si els llibres són, per la majoria, una bona companyia a l'estiu. Que és quan tens més temps lliure, les vacances, aprofito i llegeixo més. En el meu cas és el contrari, crec. A l'estiu sóc desconnectar més. Yo creo que menos a veces, porque vas buscando siempre más sombra y buscando zonas. Bueno, abans sí, perquè estava amb la universitat i tal, i l'estiu és quan tinc temps, però ara justament que estic treballant i tal, doncs més o menys regularment llegeixo el mateix. Sí, como no, desde pequeña, no, un poco más que mi generación, tiene más hábito de leer que otras generaciones, ¿no? Ahora. Doncs bueno, al principi m'agradaven molt els llibres de misteri, aquestes coses, i ara ja una miqueta amb el de productivitats, coses aquestes. Normalment sóc llegir més per temes d'estudi, psicologia, llegir novel·les i això, llegeixo molt poc. Narrativa, tipo Carlos Ruiz Zafón, alguna cosa així, i llibres d'autoajuda, m'agrada bastant. A la terrassa, de casa, a casa. Jo a casa estic més tranquil, m'entren més ganes, que no si estigués fora, amb la calor i aquestes coses, no sé, m'agrada més a casa. No, a playa no, a casa, a casa. Doncs, a veure, normalment és a la biblioteca perquè estudio allà, però si no a casa també. Depèn, on estigui de vacances o a casa mateix. Té un parc que me gusta també el balcón, a veces antes de dormir. Doncs mira, m'estic rellegint un de l'Arnold Schwarzenegger, de productivitat, de voler ser el millor en tot. Mi escritor favorito es García Márquez y mi libro favorito es El amor en los tiempos de cólera. Les aseguro que a la vez que no pasen el primer capítulo se van a enganchar con la historia. Doncs les biblioteques i llibreries noten l'augment de lectors, especialment a principis d'estiu, un moment en què és habitual, diuen, que moltes persones s'acostin a trobar aquella lectura que s'enduran de vacances. Els llibres que més triomfen durant aquestes dates són les novel·les curtes i fàcils de llegir, però també tenen molt d'èxit els clàssics i les guies de viatges. L'estiu, per molts, és un moment de pausa i tranquil·litat, un moment amb molt de temps lliure i que alguns aprofiten per perdre's entre les pàgines d'un bon llibre. Des de les biblioteques i llibreries, aquest augment de lectors es nota especialment a inicis de juliol, ja que és quan moltes persones aprofiten per escollir quins llibres s'emporten a les seves vacances. Si no fas unes vacances molt actives, tens més temps, no? Tens més hores per reflexionar, seure't una estoneta i per tant, llegir. Llavors, almenys aquests dies es nota que hi ha bastant més trànsit de gent, no? Allò que busca sense tenir res en ment, també, i es deixen aconsellar bastant. És una època molt bona per a la lectura. S'emporten sobretot lectures fàcils, diverses lectures, perquè puguin estar doncs, dies sense tornar, i també alguna cosa doncs, per repassar, o bé l'idioma, o no, anglès, o coses així per nens, una mica de tot. Com constata el sector, els lectors escullen llibres de tots els gèneres i de totes les temàtiques, però n'hi ha d'alguns que habitualment destaquen per sobre de la resta i, per tant, tant biblioteques com llibreries ja tenen a punt les seves recomanacions. Bueno, la gent s'emporta una mica de tot, també sobretot lectures com fàcils i ràpides. Aquesta, per exemple, són contes curts, llavors és un tipus de lectura com molt, molt lleugera, no? La gent
vol agafar diverses coses, però que siguin una mica fàcils. Hi ha molta gent que a l'estiu també s'anima a llegir clàssics. A vegades, no? Justament pel fet de tenir més temps, pots llegir coses potser una mica més feixugues. Tot i així, aquesta penso que no és gaire feixuga, és una crònica d'un viatge. El Josep Maria de Sagarra es va exiliar als anys 30 pel tema de la Guerra Civil i en aquí fa aquest exili el va convertir pràcticament en un viatge idíl·lic. Uns dels títols més escollits en aquesta època també són els que parlen de viatges. És un dels temes estrella sempre a l'estiu, que són les guies de viatge. Doncs aquí tenim un parell que han arribat noves i també és una de les coses que més venen a demanar aquí a les biblioteques, sobretot a l'inici de l'estiu. A les vacances tampoc hi poden faltar, segons afirma la Gralla, els quaderns d'estiu. Hi ha un clàssic que fem molts d'aquí a la Gralla cada any, que és el Quadernillo de Verano de Blacky Books, però aquest any el tenim en català, o sigui, fantàstic. I llavors, a més, aquest any també han sortit dos més en català, que és aquest de Fanbooks, Passatemps irreverents per catalanodictes, i Jugada mestra. Tot plegat uns mesos que molts aprofiten per descansar, refrescar-se i viatjar, i que hi ha millor pels amants de la lectura que fer-ho acompanyats d'un bon llibre. Tot seguit el temps, abans fem un repàs als titulars d'esports d'aquest dimecres. La Roca del Vallès aprovarà demà dijous en el ple el canvi de nom de dues instal·lacions esportives del municipi. El pavelló municipal passarà a anomenar-se Pavelló Municipal Joaquim Planes, en honor al president del balonmano La Roca, desaparegut recentment, mentre que el camp de futbol passarà a dir-se Camp de Futbol Municipal Fernando González, en record del president del Club de Futbol Penya Blanquiblava La Roca i pioner del futbol femení a casa nostra. I també els explicarem que l'equip júnior del Coraplax Club Natació Granollers ha tornat a penjar-se una medalla d'or. En aquesta ocasió ho ha fet al Campionat d'Espanya, on s'han proclamat campiones d'Espanya i millor club d'àmbit estatal. Un èxit que confirma el gran treball de l'equip. I abans del temps, cop d'ull a la fotografia del dia. Avui aquesta imatge de Pere Cornelles des de Canovelles amb aquest pont, que segur que per molts de vostès és un pont habitual, aquest pont sobre el qual passen els trens de la línia R3 i que, de fet, en aquests moments hi ha unes obres en marxa degut a aquestes obres de desdoblament d'aquesta línia. Tot seguit, ara sí, el temps. Hola, què tal? Molta gent està dient que de moment aquest estiu no està sent gaire tòrrid, i de fet és així, de moment està la calor sota control, però igualment demà potser aquesta gent haurà de callar una mica, o si més no, dir-ho amb la boca petita, perquè déu-n'hi-do demà el pic de calor que tindrem, i és que en algunes comarques assolirem els 40 graus de temperatura ambient, per tant una calor extrema, en vista a demà dijous a la tarda, i això farà que cremin literalment els carrers, perquè ens fem una idea. Quan tenim 40 graus de temperatura oficial, l'asfalt dels carrers està a gairebé 60 graus, o un cotxe negre a dins a uns 65 graus. Allò que es poden fer ous ferrats sobre les tapadores de les clavegueres. I de moment, doncs, també amb un temps que és força serè, no estem tenint gaire núvols, i una bona mostra també és aquesta imatge ja nocturna d'aquesta lluna també amb el capvespre. En el cas de la Garrotxa, una imatge que ens envia en Garrotxa Info des de la banda del mirador de Xanacs. Encara, aquesta propera nit i demà al matí, el cel estarà més aviat destapat, però no refrescarà gaire. Tot el contrari, ja despertarà el dijous amb temperatura, per exemple, de 23 graus a Barcelona i Tarragona capitals. Un ambient molt xafogós. 22 graus tindrem a la terra ferma, o 21 graus a Girona. Moltes temperatures, per tant, del que es diu tropicals, mínimes per sobre dels 20 graus. Al matí del dijous, doncs amb aquests núvols, que de fet avui a estones s'hi han passejat, per les comarques de Tarragona, sobretot, i a la resta del país temps molt tranquil. La tarda del dijous, aquesta calor absoluta. Per exemple, Lleida capital, 40 graus de màxima, déu-n'hi-do. També hi haurà algun 40 a l'Empordà, i és que aquí bufarà el vent de Garbí. Com li diuen a l'escala, vent de Garbí, que bufa allà i toca els nassos aquí. Doncs puja la temperatura d'una forma evident. També
al paralitoral, Terrassa o al Vallès, per exemple, gairebé 35 graus, o a les valls del Pirineu, també 35 graus. Com a novetat respecte avui, la tarda del dijous, la tarda i el vespre, més aviat, tindran la formació de nuvolades que acabaran deixant alguns ruixats a últimes hores del dia, exclusivament al Pirineu Lleidatà. I la matinada de dijous a divendres també apareixeran núvols a la resta de Catalunya. I és que, de fet, aquesta calor tan destacable no tindrà continuïtat de moment en vista el divendres i el dissabte. Baixarà la temperatura, farà calor, però molt més suportable, ben bé 10 graus menys que no pas el dijous. I fins i tot, mireu, el divendres al matí, sobretot, alguna pluja a les comarques de Barcelona. Que vagi bé. L'Ajuntament de la Roca aprovarà demà dijous en el ple el canvi de nom de dues instal·lacions esportives del municipi. Parlem del pavelló municipal, que passarà a anomenar-se Pavelló Municipal Joaquim Planes, en honor al president del Balonmano La Roca, desaparegut recentment, i del camp de futbol, que passarà a dir-se Camp de Futbol Municipal Fernando González, en record del president del Club de Futbol Penya Blanc i Blava La Roca i pioner del futbol femení a casa nostra. El pavelló i el camp de futbol municipals de la Roca del Vallès tindran des d'aquest dijous el nom de dos il·lustres veïns del municipi. El ple municipal aprovarà aquest dijous el canvi de nom de dues instal·lacions que passaran a dir-se Pavelló Municipal Joaquim Planes i Camp de Futbol Municipal Fernando González, en honor de qui fou president del Balonmano La Roca i de qui va ser el creador e impulsor del futbol femení de la penya blanc-blava. Una iniciativa amb dos recorreguts diferents, però amb un mateix destí, honrar la seva memòria. Per part de l'handbol del Balonmano La Roca hi ha una petició formal mitjançant una instància i per part del club de futbol, la penya blanc-blava de La Roca, hi ha una petició popular. Primer va morir el Fernando, a l'octubre de l'any 2022, i ja en aquell moment, doncs, a nivell popular es deia, ostres, es podria posar a la grada del camp de futbol el nom del Fernando, perquè el Fernando ha estat una persona que ha treballat molt a nivell del futbol femení. Una iniciativa que ha trobat un suport total de tots els partits i membres del consistori i que ha servit també per obrir una reflexió sobre la necessitat de regular aquest tipus d'iniciatives. El que sí que arrel d'això ha sortit una idea, no, ha sortit la necessitat de fer un reglament per posar nom als espais públics municipals, que aquest reglament no el tenim i realment te n'adones, doncs, que quan passa una cosa d'aquestes potser és el moment per endreçar aquestes coses. Perquè ara el Fernando i el Quim, doncs, són dues persones vinculades al món de l'esport que han tingut molta força, molt pes, però hi ha altres persones del nostre municipi que segurament han estat exemplars o han destacat en algun aspecte i que ja han mort i que no tenen cap espai públic que tingui el seu nom. Joaquim Planes va ser durant més de 50 anys el president del Balonmano La Roca i una peça clau per entendre el desenvolupament i creixement de l'entitat fins a convertir-se en tot un referent de l'handbol a Catalunya i Espanya. De la seva banda, Fernando González va ser el pioner del futbol femení a Catalunya, creant l'any 1997 la secció femenina de futbol al seu club de tota la vida, el Club de Futbol Penya Blanc i Blava de La Roca. El Quim Planes ha sigut una persona, una figura molt important a nivell, jo crec que de l'handbol a Catalunya, perquè l'handbol de La Roca ha estat referència sobretot en l'handbol base i ha estat una persona, doncs, que amb 50 anys de trajectòria a la presidència, doncs, demostra que ha tingut la capacitat de, amb una mateixa persona, doncs, agrupar l'experiència, aquest saber fer per ser una persona reconeguda durant molts anys i que tothom li ha estat bé que hagi representat a l'handbol. El Fernando va fer una aposta molt forta per l'handbol femení i ell sempre deia que el futbol de la penya blanc-blava era la seva segona casa i realment és una persona molt estimada, doncs, per tota la família del futbol de La Roca. Dos exemples d'implicació i passió per l'esport i el municipi que exemplifiquen els valors que es volen transmetre als més petits i que marquen el dia a dia de les dues entitats esportives de La Roca.
Al ple de dijous, els seus familiars han estat convidats pel consistori per rebre el reconeixement i el tribut que mereixen per la seva tasca. Tot i que serà el mes de setembre, a la tornada de les vacances i coincidint amb algun esdeveniment important per les dues entitats, quan es realitzi un acte oficial de reconeixement, descobrint les dues plaques amb el nom de Joaquim Planas i Fernando González. L'equip júnior del Coraplax Club Natació Granollers ha tornat a penjar-se una medalla d'or. En aquesta ocasió ho ha fet al Campionat d'Espanya, on s'han proclamat campiones d'Espanya i millor club d'àmbit estatal. Un èxit que confirma el gran treball de l'equip. Les nedadores i el nedador del Coraplax Club Natació Granollers Júnior s'han tornat a penjar una medalla d'or. Si ja ho van fer fa unes setmanes al Campionat de Catalunya, ara ho han repetit al Campionat d'Espanya, on han aconseguit el títol de campiones i la distinció com a millor club en l'àmbit estatal. En aquest Campionat d'Espanya disputat a Oviedo entre el 4 i el 7 de juliol, l'equip júnior del club granollerí va tornar a pujar al podi en totes les categories. Els tres duets que van competir van aconseguir or en el duet mixte format pel Jordi Cáceres i la Sayoa Nogales, plata en el duet femení integrat per Carla Lorenzo i Aitana Navarro i bronze per l'altre duet femení format per Carla Roiz i Erika Bosch. Pel que fa als solos tècnics, cal destacar la primera posició de Jordi Cáceres i la meritòria sisena posició de Carla Lorenzo, nedadors internacionals amb la selecció nacional júnior. En la categoria absoluta, l'equip del Coraplax Club Natació Granollers va competir només en duet femení, amb la representació de la Irene Garrido i la Clàudia Julià, les quals han aconseguit la sisena posició de la classificació. El Coraplax Club Natació Granollers Júnior també va aconseguir la medalla de bronze en rutina acrobàtica, mentre que l'equip liderat per Cristina Salvador va aconseguir un total de 3 medalles d'or, una de plata i dos de bronze, demostrant una vegada més la seva excel·lència. El món del ciclisme està pendent aquests dies del Tour de França, una prova que fa 15 anys va passar per Granollers. Va ser el 9 de juliol de 2009 i les càmeres de Granollers Televisió no s'ho van perdre. Avui a la notícia d'arxiu recuperem les imatges del pas del Tour per Granollers. Va sortir al carrer, però resulta que és 9 de juliol del 2009, el dia en què el Tour de França torna a passar per Granollers, 52 anys després que ho fes per última vegada. La policia calcula que entre 7.000 i 10.000 persones eren al carrer per veure els ciclistes de la prova francesa. Tot va funcionar correctament, sobretot gràcies a la feina de més de 100 persones, 60 de les quals eren agents de la policia local. De fet, tots els policies disponibles, tots, excepte els que estaven de vacances o els que tenien que entrar treballant al torn de nit, estaven a cadascuna de les gairebé 50 cruïlles que permetien l'accés en vehicle en el Tour. Aquests 60 efectius s'hi van sumar 15 voluntaris, més una vintena de monitors esportius que també van controlar diferents accessos. Però una de les principals preocupacions de la policia era la de l'aparcament. A partir de la 1 del migdia, els carrers per on passaven els ciclistes havien de quedar nets de vehicles aparcats. La grua en va desplaçar més d'una vintena. En la línia de Barcelona i Girona, ahir no vam denunciar ningú ni es va fer cap retirada amb cost. Però sí que vam portar el recinte firal per anar més ràpid els 20-30 vehicles que van fer cas omís de la senyalització que havien posat dies abans, des del dilluns. Finalment, el mercat va conviure amb el Tour sense grans col·lapses i el trànsit de vehicles va disminuir de forma sorprenent a partir de la 1 del migdia. Això ens va ajudar molt. Evitant conflictes, evitant embussos, no n'hi van haver. Els conflictes van ser mínims, sempre hi ha algú que es queixa, no?, que diu que el Tour de França ha de passar per França, però parlem d'anècdotes. La policia valora en positiu els resultats del seu desplegament, una feina que no va permetre als agents gaudir gaire de l'espectacle. Lamentem no poder-lo disfrutar, però quan estàs treballant estàs mirant tot, tot menys el que passa. Estàs mirant i el que sobretot ens fa patir molt és les persones que s'atansen a l'interior de la calçada, que estrenyen moltíssim l'espai de pas de la cursa. L'única obsessió del cos policial va ser la d'evitar que el públic dificultés el pas dels ciclistes.
en aquests moments el que fem és marxar en directe a Canovelles, perquè el municipi viu aquest vespre un nou espectacle en el marc del cicle Emergents. El Teatre Auditori de Can Palots acull a partir de 8:45 del vespre l'obra de teatre Bodas de Sangre, sota la direcció d'Èlida Lucena. Aquesta prèvia l'està seguint el nostre company, l'Oriol Sánchez. Bon vespre, Clàudia. Doncs, com deies, ens trobem al Teatre Auditori de Can Palots de Canovelles. Ara mateix el pati de butaques és buit i la gent està esperant a fora. Però el que nosaltres hem pogut veure és al damunt d'aquest escenari un assaig d'última hora d'aquest espectacle de teatre. Com deies, Bodas de Sangre, interpretat pel grup de dones de teatre d'aquí Canovelles. I el que volem fer és parlar d'aquesta obra amb la seva directora, Èlida Lucena. Explica'ns una mica, bueno, què és el que podrà veure en aquesta reinterpretació d'una obra de Lorca. Sí, doncs bueno, bona nit, estem una mica amb els nervis a flor de pell, acabem ara de fer un assaig, i el que veuran serà una adaptació lliure de Bodas de Sangre, on el que hem volgut ha estat acostar una mica el que és també la cultura gitana, perquè la majoria de les dones del grup són gitanes, i hem volgut com acostar el que és l'evento de l'any, no? la boda gitana, el que és l'obra de Lorca, que és Bodas de Sangre, i així una mica fusionar, no?, com les dues cultures, i sobretot que elles gaudeixin molt del que és una cosa que tenen com molt propera, no?, per cultura també. Sí. No sé si ara tenim l'escenari buit, no sé si es podríem dir que sortissin encara que per veure aquestes vestimentes que porten, si poden, perquè sí, podem ensenyar una mica, que la gent ho podrà veure, com dèiem, a 9:45, però sí. No sé si estan per aquí darrere, ara continuem parlant amb tu, però aviam si podem ensenyar les intèrprets, com dèiem, aquest grup de dones de Teatre de Canovelles, les tenim aquí al damunt de l'escenari, amb aquests vestits. Com dèiem, participaran d'aquí una hora, menys una hora, en aquest espectacle de teatre, que el que dèiem és un clàssic de Lorca, un clàssic que parla de vida, d'amor, i amor, com es veurà representat? Abans veiem dues cadires, no sé si hi haurà molts mobles o molts objectes al damunt de l'escenari. No, és una escena molt buida, on el protagonisme el tenen elles, les seves veus, les seves gestualitats, tenen unes veus molt precioses, algunes d'elles canten superbé, aleshores hem volgut donar valor i presència precisament, doncs, això, no?, als textos, als cants, a la poesia i a l'espai, no? Com, a part, som un grup que ens trobem una hora a la setmana assajant al teatre, per tant fem també, no?, doncs el millor que podem amb els recursos que tenim, i sobretot perquè el que importa és la seva feina com a actrius, i això és el que veuran. Recordem, és el quart cicle Emergents a Canovelles, la quarta edició, aquest cicle que el que fa és apostar pel talent local. Explica'ns una mica, bueno, què suposa per vosaltres poder participar en aquest cicle. No sé si havíeu participat en alguna de les edicions anteriors, dèiem que era la quarta edició d'aquest cicle. Què em pots dir? Sí, jo al cicle d'Emergents és la primera vegada. Elles ja porten anys fent teatre i han fet altres actuacions. Abans hi havia la Maria Manau com a professora de teatre, però és la primera vegada que s'engloba dins del cicle d'Emergents. Aleshores, crec que, bueno, és una oportunitat molt bonica, no? També elles ja porten uns anys fent aquesta activitat, i crec que estigui en un marc, no?, com Emergents amb altres artistes, és molt positiu també perquè com a companyia puguin créixer, no? Al final el teatre és una activitat que elles, bueno, pues això, com he dit, porten molt temps fent, els hi agrada, i que estiguin acompanyades d'altres cantants i companyies de teatre, jo crec que li dona més força, no?, també. Doncs moltíssimes gràcies, us deixem que us acabeu de preparar, i nosaltres a recordar-vos que aquest cicle Emergents, avui a la nit, a 9:45 del vespre, doncs hi ha aquest espectacle de teatre, Bodas de Sangre, un clàssic de Lorca, i demà també a 9:45 de la nit el que farà és tancar aquest cicle Emergents amb el grup de teatre amateur d'aquí de Canovelles, que el que farà és interpretar la Ballada de Lear.
Gràcies, Oriol. Més temes. El 14 d'abril de 2015, Jere Mateo i el seu amic Salvi escalaven els Alps quan van patir un accident. El Salvi va morir i Jere va quedar greument ferit. Després de sobreviure d'aquest miracle, va passar mesos en coma i ha hagut de fer una recuperació llarguíssima. Finalment, ha trobat en la natació en aigües obertes un objectiu vital. El periodista Adam Martín, que també neda, n'ha reproduït la història en un llibre lluminós, La travessia infinita, ple de segones primeres vegades. És el reportatge d'aquest dimecres. El 14 d'abril del 2015 ens aixequem al matí, havíem passat mala nit perquè havia bufat molt de vent i la tenda de campanya havia entrat una mica de neu perquè portàvem una de primavera. Ens despertem, el dia és magnífic, el sol ho enlluerna tot i les muntanyes estan al nostre voltant i decidim escalar i per causes que encara no conec vam caure. L'Olga era la nòvia del Jere en aquell moment, ara és la seva dona, i estava preparant-se per sopar amb les seves amigues. De fet, havia arribat amb la moto al barri de Gràcia, havia aparcat davant del restaurant, i rep una trucada d'un mosso, també, que li diu que hi ha hagut un accident, que el Salvi és mort i que el Jere està molt malament i que segurament no passarà la nit. Llavors, ella porta només 4 mesos junts. I ha de conèixer els que seran el seu sogre, la seva cunyada, en aquella circumstància tan dramàtica, anar-se'n fins a França, passar un mes plegats decidint qui compra al supermercat, què es fa per sopar, com s'organitzen les visites al Jere. I clar, tot això per ella és una experiència brutal, de 0 a 100 en un segon i mig, no? I posar a prova, sobretot, l'amor que sent cap al Jere, perquè el Jere que va conèixer i de qui es va enamorar, ella no sabia si seria el mateix Jere qui es despertaria, no? I això és molt complicat, també. Després d'estar un mes en coma, el primer que penso és la que he liat. El primer, perquè vaig parlar al meu pare amb l'Olga, que no es coneixien. De fet, només havia parlat una vegada amb el meu pare de l'existència de l'Olga. I després entenc l'amor incondicional que aquella dona té per mi. Ara que els he pogut conèixer en persona, veig una família molt unida, no? Les tragèdies també uneixen a les persones i una família molt creuada per l'amor. Jo crec que és una de les coses que passa al llibre, que hi ha també molta tragèdia, molta tristesa, però molta alegria i molt d'amor. Després d'un any de rehabilitació, quan ja et donen l'alta a la Goodman, comença la vida de veritat. Maria Folgado és una entrenadora de natació adaptada i és la persona que m'introdueix a la natació. A mi em va dir directament, la Maria és la persona que em va salvar la vida. I home, això jo crec que està tot dit, no? M'ensenya que es pot nedar, tot i tenir discapacitat, i que puc arribar a trobar els meus límits en l'esport. Es va decidir que es podia anar al mar, i tot i que el mar genera molta por perquè no controles el teu cos igual, i hi ha elements externs que poden ser una miqueta més descontrolats, no em quedava una altra que anar. I quan entro al mar torno a connectar amb aquelles emocions ja que et dona la natura que havia trobat quan feia muntanya. La natació adaptada fa que la gent es reconcilia amb el seu cos. Per exemple, que pensa que després d'un accident el teu cos no és el cos que era abans. T'hi has d'acostumar. I acostumar-te vol dir aprendre a exposar-lo. El Jere ara està immers dins d'un repte que es diu Ocean 7, que són els 7 estrets més importants del món, més complicats. En porta un, que és el canal, que és l'estret de Gibraltar, aquest estiu en farà un altre, que és el canal de la Mànega, li quedaran 5 si fa aquest, i és un repte majúscul. Per una d'aigües obertes jo crec que no hi ha res superior a això, no? Només ho han fet 27 persones a tot el món, cap d'aquestes persones és una persona amb discapacitat. I quan ho vaig veure, se'm va posar com un objectiu vital, un objectiu de vida, poder assolir-ho no només per l'ego personal, perquè no em mou l'ego, sinó per tenir la suficient autoritat un cop fet, com per poder dir, veieu, la discapacitat no és ni una barrera ni determina la possibilitat o no de fer un repte així.
El límit del Jere és el límit que ell vulgui posar-se. El límit és no tornar a fer mal també a la meva família. No és només amb mi, sinó amb els que m'acompanyen. Jo crec que el principal aprenentatge que he tingut jo fent aquest llibre és que això del límit és una cosa que es mou molt i que no defineix tampoc ni l'èxit ni el fracàs de les coses que fem, no? Hi ha gent que li costa molt llevar-se cada dia i ho fa, i aquestes persones també són herois d'alguna manera, no? I lo maco del llibre també és això, que malgrat que estem explicant una cosa que aparentment, que és heroica, que és impressionant, jo crec que és extrapolable a qualsevol situació de la vida de qualsevol persona. Jo estic molt content amb la feina que ha fet l'Adam en el llibre, perquè quan va començar tot, jo li vaig dir les primeres trobades que, primer, que parlo molt, que ho sentia, i segon, que era un caos. I que en altres temes sí que tenia estructurat el meu discurs, però la profunditat amb la que parlaríem no. Ella em va dir tranquil, que ho endreçarem tot, i ara fins i tot a vegades ha sabut donar resposta al caos que jo tenia dins, i a vegades llegint m'he identificat i he trobat una forma de sintetitzar el que jo podia sentir o podia pensar. Jo agafo, a partir de les coses que m'explica el Jere, m'haig de posar dins de la seva pell, a dins del seu cervell, i explicar-ho en primera persona, cosa que era molt complicada. I sí, jo crec que és veritat, que hi ha moltes paraules del Jere que les he escrit jo i que segurament les podria afirmar jo també, en alguns casos, pel que fa a la sensació d'anar del mar, a la teràpia que ens significa anar del mar per moltes persones, i aquesta cosa d'entrar al mar amb el cap desordenat i tornar a la platja amb el cap, no saps per què, ordenat, no? En aquest sentit, parla el Jere, però podria parlar jo perfectament. Per mi no només és l'escriptura d'un llibre, he conegut una persona, considero el meu amic, que ha sabut endreçar moltes coses del meu interior, i només per això ja ha valgut molt la pena, a part de poder compartir amb algú, amb la sensibilitat que té ell, una història tan, tan personal i tan íntima. Doncs així acabem avui l'Info Vallès. Tot seguit, no es perdin l'Infofesta dedicat a la Festa Major de Bellavista, la primera Festa Major d'estiu de l'any a les Franqueses del Vallès. Nosaltres tornem demà, puntuals, a les 8 del vespre. Bona nit.